Ja hem connectat abans amb la nostra companya Mariajo. Hem vist que per esta vesprada han previst un passacarrer d'allò més variat i qui de segur ja està disfrutant d'ell és ella. Mariajo, a veure, conta'ns com va la cosa per ahir. Estem en els preparatius del que va a ser una vesprada d'allò més completeta en la Vall d'Ebo. Abans vos presentava a la Batucada Pompada. És un grup que ve de Benissa i que a ritme i a colp de tambor aniran amenitzant la vesprada. De moment ja van fent soroll abans de començar el que és la desfilada oficial per a que el poble sencer s'entere de que estem en festes. Ahir va ser el dia més formal, el dia més religiós, i toca el dia de la diversió. On no puc parlar molt, fique el micròfon a la batucada i disfrutem un poquet d'este ritme. En els moros, alguns dels festers que s'encarreguen d'organitzar aquesta festa i, com no, la Unió Musical de la Vall d'Ebo. Són 45 membres en la Unió Musical, tenint en compte que la població no arriba als 400 habitants, hem de parlar que són de músics. Així, en cada casa n'hi ha un músic, n'hi ha més del 10% de la població, més del 10% de la població és músic. Comencen a tocar mentre jo aprofite per a felicitar a Marta. Ella està en la comissió de festes. Marta, a mi m'agradaria que ens contarem com se les apanyeu, perquè és un poble xicotet, però es nota que ganes de festa n'hi ha. Sí, moltíssimes. A este poble n'hi ha moltes ganes de festa i agraïm molt a la gent d'este poble perquè ens han ajudat molt en a guanyar diners durant tot l'any per aconseguir pagar les festes, que són molts diners encara que no ho cregues, i ara sols queda disfrutar, nosaltres i tot el poble. I a més, moltes vegades en estos pobles s'organitzeu per quintos, però així teniu inclús dificultats per això, perquè no n'hi ha població que complix l'edat. Entonces ens hem juntat prous amics, bueno, som un total uns 8, i som de diferents edats, però ens portem tots molt bé i ho portem tots molt en harmonia. Bueno, i el tratge què? Contamos de què aneu? Bueno, anem de moros, perquè bueno, com ja vos hauran comentat, el poble antigament era moro i entonces feien commemoració a aquestes festes. I per a que el nostre públic se faça una idea, són poquets, però molt bons. I són tan bons que en este poble són festes de moros i cristians, però no n'hi ha cristians, tots sou moros, només sou moros. Només moros, i després la gent que vol s'ha disfressat per a fer més festa encara. Clar que sí, per a que tot el món, a pesar de que este sigui un poble xicotet, es puga contagiar de l'esperit que es viu en estos pobles en les festes de l'estiu.